Déu sabia de veure. Tonight, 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 tonight. Tonight. Content pot estar l'amo d'este balneari, pues en la fama de les seues aigües, això és una pluja de verejants. De que no, això pareix que has sigut un tir. Aguarda, el senyoret Vicentico que ve fugint. ¡Ay! ¡Ay! ¡Socorro! ¡Ay! Ay. ¿Qué le pasa, señoret? ¡Ay, Recaredo! ¡Algo que m'ofegui! ¡Ay! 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 Què ha sigut? Que m'han pegat un tir! A on? Ja han pegat? Darrere! Darrere? Darrere a on? Sí, darrere d'un arbre estava amagat, que ha disparat. Però com li han tirat? Qui li ha tirat? Veu? Allò que... Gràcies. Veuràs. Estava jo en el jardí en una... En una dona. En una hamaca recolzat. Ah. Quan de repent, pum! Vostè s'haurà quedat? I jo què vaig a quedar-me? Que no has vist que venia fugint? Home, s'haurà quedat de pedra sentir el trot. Tu calcula. Igual ixa bala no anava per mi. I la bala? On ha anat a parar la bala? Jo què sé. Per averiguar si no estava allò en aquest moment. Bueno, ara ja ha passat tot. Afortunadament no l'han tocat. Home, el que més sentiria és que haveren ferit el que passava llegint pel meu costat. Deu d'estar tombat. No tinga cuidado. El que anava darrere de vostè corria a 4 cames. De veres? Sí. Assoma't, Vale. fica en terra per amunt. Ahí puja corrent. Ve mort. Mort i dius que puja corrent? Que ve mort del susto. Ai, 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 aigua! Tira! Ai, però... Està ferit? Què ha disparat? Jo, Vostè? jo no, Que estava dormint? que no, que m'han Pepe, Jo no soc Pepe, soc Recaredo. que m'ha pegat a mi, la baba. Ah, Però home, parle. Deixa-ho, que serà una papa. que m'ha rebotat en el tacó de la sa. Vinga, home, vinga. Ai, Escolti, Ai. diu que le pega la bala. m'ha rebotat en el tacó de la sabata. Menos mal. Això no és res, home. Res? I m'ha desfet el tacó? Si així com m'ha pegat en el tacó, em pega en el cap, a aquestes hores m'ha estat traguent el sacacorxos. Que coneix que la va anar perduda. I se l'ha trobat vostè. Mire, la primera vegada de la meva vida que m'ha trobat algú. Sí que corria vostè, eh? Corria, de veres que corria. Ja ho crec. Pues mire, a mi m'ha paregut que volava. Sí. A mi este caràcter desconegut. Sí, pareix que se tremoli. Per ell no, estic tremolant. Ara aniré i li diré que li facin una tasseta de tila pel susto. Si és pel susto, diga que em facin un poal. Marxant un poal de tila. Ara que estem a soles, vaig a parlar-li en secret. Quin serà este misteri? Cavaller, li dec tota la meva gratitud, tot el meu reconeixement. Li dec la salvació. Qui serà este que me deu tantes coses? Ixa bala no anava per vostè. Ixa bala devia ser per mi. Entonces, Li dec la vida. Com vol que la pague? pues mire, em paga el tacó y haceme en pau. Pero yo estoy mirándolo y a usted parece que el conega yo. Sí, jo vostè. Ja ho crec que el conec. Tu eres Vicentico Perdis. I tu? Quinito Alegre. Alegre? Com alegre de veure't, alegre? Amic Perdi, vinga, un abraç.
Però mira que eres tranquil. No haver vingut a veure'm a València. Home, quan no som vius... Tinc la meva targeta, perquè no tingues excusa. Quinito Alegre. Cabrito 22. Gràcies, la meva ja te la donaré. Bueno, però entenguem-nos. Qui t'ha pegat eixe tir? Tenies indicios de l'atemptat? Indicios? Espera't. A veure l'anònim que vaig recibir ahir. Anònim? Acabetes d'estrenar. Sí està. Vinga, lleig i veuràs. A veure... Vicente de Misquereres. Che, d'això li dius tu anònim? Això és una carta d'amor. De amor? Lleig i veuràs. Ya conoces mi carácter vandálico. No huyas ni intentes abandonarme, porque allá donde vayas te seguiré. En el revólver llevo 2 balas, una para ti y la otra también para ti. Arrea. Has de ser mío. Si no eres mío, serás de los gusanos. Te lo juro por mi padre que está bajo tierra. ¿Y esa tía quién es? ¿Alguna huérfana de pare? No, si és un pare viu. Viu i diu que està bajo tierra. És que és minero. Tuya, que te quiere hasta el sepulcro, H-I-J-K. Ja serà això de H-I-J-K què és? Home, por la primera vista pareix l'abecedari, perquè H-I-J-K pues té gràcia. Sí, tu, no ho rigues, home. Que això m'ho envia la dona més temible de les 20 a les que li faig l'amor a l'oro. A pinta d'oro? Què vols que faig? No ho puc remediar. En veure una dona, li faig l'amor. Una debilitat que tinc. Pues si fer l'amor a 20 dones a la vegada és debilitat, que vinga Déu i que ho veja. I ara has vist que se m'ho envia Carolina. Quina Carolina? Una dona que no me la puc llevar de damunt. Alguna cupletista? Una malabarista de circo. Jugant les bales com si jugaran cigrons. Che, tu, no m'assustes. Que no? Pues en dir-te que ahir en el circo li posen un fil de cetalina a 30 metres d'altura i el partís d'un tir, figura si tindrà punteria no la tia. I està molt lluny? El fil? No, home, no, ella. Està sí. Arrea. Per supòs que jo agarres trastos i me'n vaig d'ací ara mateix. Pues lo millor que pots fer. Bueno, che, ja t'he vist. Ja mos veurem per València. Vale, Vicentico, que tingues bon viatge. Vale, Dios. Adéu. Mal va la perduda, este. A pinta l'oro, tu. Però per què tornes? T'has olvidat algo? La mala! La mala! La maleta? La malabarista! Que puja! Jo m'amague! Apanya com pugues en ella! Que tu, això res. Escolta'm, home! Que puja la malabarista! Que te solte, que jo no tinc por, tu. Parla en ella! No tingues por! Que no tinc por? Pues si a 30 metres d'altura trenca un fil d'un tir, a mi a 2 passos així fa semola. Que no? Escolta'm, home! Que puja la malabarista! Pot passar a soltar-la, que ja estic així. Arria! Vicentico, eres un canalla. Jo? Sí, tu. Tu, que sabies que estava així i no has vingut a veure. Vinc a matar-te si és precís. Malament, així sobre jo. Que tu? Serà sola en ella que em fa por? Per això vull anar-me'n jo, perquè també tinc por. Vicentico, no vingues jugant, No vingues jugant, que estic molt enfadat. Ja t'ha dit que venia a matar-te si era precís. Per què, Carolina? Perquè t'he pegat un tir i l'he fallat. Què? I això diré encara que és un disgust per tu, no? Pues clar que és un disgust. En 20 anys que estic tirant tirs, és la primera vegada que el falle. Per tu, acaba de perdre la fama de bona tiradora. Si almenys t'haguera pegat en una peçunya... Che, que tia, tu. Dis-me, Vicentico, per què te n'anaves de València
deixa'm abandonar sense pagar la fonda. Dono, dispensa, però és que... Mal home, deixa'm abandonar com si fos una xiqueta de bolquerets. Dona, no diga de bolquerets, que vostè ja té cara de desmamar. Ah, però jo sabré defendre'm, Els abandonos se paguen en la vida. Què? No! No tires, què? No! No, ara van els troncs. Però de què ploreu, gallines, si només vaig a mocar-me? El cor el tindré parat del susto. Si em punxen, m'hi trauen un xata. Ja te digui que no consentiria mai que me deixares abandonar per una altra dona. Bueno, a no ser que fora una bona xica i te casares en ella. Sí, que idea. Però, tonta, si precisament he vingut a fer això, per què me vas a casar? Pues tu no m'havies dit que tenies nòvia. Era una sorpresa que volia donar-te. Ah, pues vaya sorpresa. Mira, en este balneari està la novia. Ja estic en la tercera amonestació. Che, tu, este tío se les inventa volant. Mira, saps què? Que no m'ho crec. Que no? Això ho dius perquè me'n vaig ja. I no me'n tinc anar? Que no t'ho creus, dius? No. Mira, ese era el padrí de la boda. Che, tu, toco, ja és un padrí. Vostè és el padrí? Això serà. Com que això serà? Dona, dic que serà perquè... perquè la boda encara no ha sigut. Vamos. Mira, jo sí no m'aclarisc. Senyor, que desgràcia més gran per una dona que té amor de veritat. Ai, Vicentico, tindré que resignar-me a deixar de voler-te, Jo que abandoni aquell Petrov tan simpàtic per el teu voler... No t'apures. A veure... Tir, 300 pessetes. I jo compro el que vulguis. 300 pessetes? Però tu penses que jo me venc per 300 pessetes? Mira, saps què faig jo en això? Què? Això t'ho tiré jo a la cara. Què, tu? Sí que veig com ho tira, sí, però al sinot. Mira, saps què estic pensant? Que puesto que la teua boda serà pronta, podríem anar al bar a celebrar-ho i a beure'ns una botella de xampany. De xampany? No t'agrada el xampany? Bueno, bé, com vulguis. Però te'n va de seguida, Bueno, bé, home, però anem a celebrar-ho, va? Va, tira. I... vostè què fa ahir? Jo? Sí. Vostè no és el padrí? Sí. Pues anem a celebrar-ho i com és el padrí, pues paga vostè. Anem. Anem. Pues no porta diner. Che, tu, entre este diguen que se caga i jo que sóc el padrí, així mos estem jugant els dos en ixa tia la vida cara ho creu. Per a on s'haurà ficat León que no el trobi? Em digué, també la levitació i la terrassa? Ja no està, com tots els homes. Mai estan quan se'ls necessiten. Ese Vicentico és ben un punt filipino i ha fet amistat en la malabarista. Ui, el criat, al pelo, recaredor. Recaredor, vull parlar-li en secret. No mos sé ningú, Què serà? Prenga. Morer, sudullo més amagat. Prenga, una peseta. Gràcies, senyora. Vostè ja sap que per una propina soc una alcantarilla cega. Què vol? Digue'm,
No ha vist a Vicentico? Un altre. Com un altre? No, vull dir... No m'enganye. Mire, vol més propina? Quin mal m'ha de fer? Prenga. Una altra peseta. Gràcies. Però, conta-me-ho tot. Vicentico té algo que veure una altra dona? No. On està ell? Ara baixava l'escalinata. A soles? Esta pregunta era en propina o sense propina? Com vostè vulga, però parle ja o rebente d'una, home. És que si és en propina li diré que anava en companyia. En companyia? De qui? De la malabarista. En la malabarista? A canalla bandido. Ah, pero este de mí no es burla. Recaredo, tinga Una altra propina. molta precaució en el que li vaig a dir. I per l'amor de Déu, que no s'entere el meu león. Perquè, com és una micoteta bruto, pues... Una micoteta i tires baratats a punyals. Bueno, dígale a Vicentico que necessite parlar amb ell. Vostè ja sap que per una propina soc... Sí, una cantarilla cega, ja ho ha dit. Bueno, quedem en això, eh? En quant el tio León s'entere... M'alegro de trobar-te. El meu marit. I a parlar de tu venia, Luisa. Volies la levita? Ahí la tens. Ara no sé pa levite. Para contestar-me el que dic o no. Digues. Tu ja saps que a mi me diuen León Bravo i Melenudo. Apellidos i tot, I que mare. fent honor al meu apellido soc més bruto que un animal. Home, pues tan con bruto pues. Sí senyor, soc León bruto i animal. No me digues que no. Bueno, i tot això què ve? Què volies? Ja, pues ve a que igual que partís d'un mort, un adoquí, tinc que arrencar-li el nas d'un altre mort a eixe sinvergüenza de Vicentico. Però, Leona, això per què? Perquè m'acaben de dir que ese matí esteu tu i ell estava falsa. T'han enganyat. Se referirien a que Vicentico passava per allí i m'ha dit «Buenos días». Con que buenos días y la vez con te ha agarrado una granota. I això què té de particular? ¿Crees tú que vaig a consentir que algú t'agarra una granota? La nota era tu. A la dona del boxeador més bèstia del globo. Anem dins, que vaig a registrar tot el quarto. Baúl per baúl. I quan trobo una prova... quan trobo una prova. A tu te degollo, ja jo faig forfatina. Però, León, si jo només te vull que tu això, No t'acosses, no t'acosses. Que a mi la dona que em fa una carícia li pega un mos. Però, León, recapacita, home, que no n'hi ha No res. té cap, així té res. Arrea! Au! Bueno, lo que es contra la prova dels ossos de Tenorio, me faig un acordeón. ¿Se puede pasar? ¿Se puede? ¿Sí o no? Rebancals, així no contesta ningú. Pues jo me cole, perquè ja tenia ganes d'arribar ja. Pa postres el tio de baix me puja un traje verd que pareix un cardet. En dir-vos que no volia deixar-me passar? I quin terrat més bonico. Así te faltar bé, perquè estan tots preciosos. Bien. Buenas, señor. Buenas, señor. He dit que buenas. Però què me diu a mi? Que aquí? Home, quan diu senyor... Ui, i vostè què és? Jo sóc llaurador. Vostè és tot acabat d'arribar ara, Sí, senyor. Ja dia jo que esa cara era nova. Home, acabat d'estrenar. Què? Ve a començar a prendre les aigües, no? Sí, senyor. Tindrà poca gana de menjar, estarà fluix. A mi m'ha manat el metge del poble. M'ha dit que vinguera així perquè les aigües són molt fortes i m'ajudaran a desfer-me el tabic que tinc en el fetge. Che, com un tabic en l'ofici? Això de pedra? Ah, vamos, que patís de pedra. Sí, senyor, tinc un naixement de pedra. Bueno, quin número d'hospedatge té? És que em pensa que el tinc així, són els dos patets. El 22. Això. Pues mire, va per ese pasillo
I quan arriba al final, a la dreta. Apenas haig girat a l'esquerra. I quan arribi al final a la dreta és a la seva habitació. Tu, apunta-me, perquè si no jo no m'aclariré, No, home, no, però si és tot fàcil. Va, tira, va, el que vulguis. Bueno, i procure no estar molt ben així per la terrassa, I això per què, tu? Que jo no pague? Sí, per mi pot estar com vulga, però va estar així entre els ballistes de canar vestit en etiqueta, en levita o en moqui. Xica en pastre, i jo que no tinc moqui en dijos, què faig? Haver-se-lo comprat. Això deu de ser la cubana que em crida. Bueno, lo dit, per estar per així n'hi ha que vestir d'etiqueta, no crega que això és cada canis. Vaja, vaja, que deu ser la fulana que està cridant-lo. Vaja. Pues també estaria bo que me'n tinguera que anar jo d'ací sense curar-me la pedra per no tindre'n ni moquin ni etiqueta dijos. Arre Déu. A sobre un levito o algo paregut. Veus, toco, jo tinc per anar ligant. Quan me'l posi no van a conèixer-me. El criat m'havia dit que girara per l'esquerra, que entrara per la dreta, que tornara així per l'esquerra. Jo me'n vaig pagar dins i en la primera porquera que trobe jo me clavé. Ale. Home, només se't pot anar del cap i se va pot i hagi agarrat una granota a la meva dona. I quan jo el pille, li van acostar encara les granotes. Això què és? Ja no saps si la meva levita. Això és que m'han furtat. També prometes d'agradarme mirar levita? Ja recorre tot el balneari i al que la veia posar, de la patata que li piden a la panxa, va tenir que menjar en embut. Què passarà amb el senyor que se'n va tan furiós? Recaredo, Mare, senyoret, ha vingut buscant-me la malabarista? la que ha vingut buscant-lo i molt furiosa ha sigut la boxeadora. Que tu? Això em faltava a mi ara. I què t'ha dit? M'ha dit que de diga o pot parlar amb vostè i perquè li doni una explicació o de lo contrari li muntarà un escàndalo. Sí, sí, home, això podíem fer, perquè s'entera en boxeador que és més burro que anar a peu. I què li dic? No li digues res. I escriuré una targeteta. I el cas és que no em porti damunt. Fa poc. No? Ah, sí. La que m'ha dat amb un amiquinito. El cas és igual. Ja està. Ara li la dones a ella, però molta reserva, Vostè ja sap que per una propina soc una alcantarilla cega. Bé, bé igual tu. Mira, per l'alcantarilla. Gràcies. Ara agarrar la maleta. Y ojo, que Guillem fue torero. En molts líos que hagueren així com els d'este xicot i un fiador. Ha estat així? Li ha dit algo? Home, espera, a quina hora? En quin puesto? Home, parle, Però si estic esperant a que vostè acabe. ¿Ha vist el Vicentico? Sí, senyora. Això m'ho ha donat per vostè. A veure. Querida Luisa, te espero a las 4 detrás de la gruta. Procura darle caramelos a tu marido y que no venga, pues ya sabes que es un brutón. Está bien, no olvide que li dec una propina. La que no ho deu d'oblidar és vostè. Descanse, ho tindré present. Vale, pues. Quasi res d'elegante que vaig a provar. Si em vegeren en el poble no m'anaven a conèixer. N'hi ha que veure lo bé que em para el moquin este. Llàstima que així no n'hi hagi ningú fotògrafo per retratar-me. Buena, senyora. Muy buenas.
I qui serà este? Qui mirarà tant aquesta dona? Pues ell, papa ridícul. O si és que està enamorant-se de mi? Haurà vingut vostè a prendre les aigües, no? Sí, senyora. I a veure si me desfan el mal. De manera que patís vostè. Sí, senyora. A esta li solto jo un piropio. I de què patís? Pues patís de no haver-li pegat a vostè un mos a aquestes galtorres tan boniques que tens. No me queda sense donar-li un abraç. Ai! Ai! Què li passa? Agarre'm. Agarre'm que vaig a caure redó com una pilota. Però home, no calla. No salte. Ai. Vol. Devi, mal. Senta-te ahí. Mal. Que me torbe. Que me torbe. Però home, no se torbe. Qualsevol se torba una dona aixina. Ai, mare, això deu ser mal de cor. Ai, Ma sogra, i que rebona que està. socorro, auxili. Ha de Ai, socorro? Ah, pues jo no hauré casut. No sé a caure que vinc al marit i m'unfle. Ay, amiga, que pide socorro. ay, señora cubana, que se ha desmayado este hombre. Corra usted y que suba éter. Yo lo zarandearé a ver si le pasa. Parece que se ha muerto. Y sé lo que es un vivo, sin vergüenza. Tiene cara de guajiro simpático. Me coge la mano. Això, que va més fina. Ay, si este fuera mi guachindango. Això és una maneta morena, això. ¿Te pasa el dolor? No me apriete tanto la mano, picaronazo. Levántese ya, su merced. Que veueta més melosa que té. Jo li dono un altre braç. Redeu? I d'on ha eixit esta blanca flor de chimenea? ¿Me cogía usted la mano? Pero señora, yo creía que era la mano de una mujer y tenía agarrado el 6 doble del domino. ¿Le ha pasado ya el desmayo? Embónela vostè enseguida. ¿Quiere su merced que le dé guanabano? Calla, dona, guano, si yo tengo 2 sacas en casa. Es simpático este guachindango. Ay, ¿De qué suspirará esta que se debe tú? yo soy Dominga. Dominga, de nom de festa. ¿Usted es de allá? Sí, de Beniapo. Digo de la América, guasonazo. Yo soy del otro mundo. Ya me lo figuro ya. ¿Por qué? Perquè aquesta cara és impossible que siga d'este món. Ay, D'on haurà eixit este coco? yo he venido a tomar los baños. He venido a ver si me curo. Ah, pero que usted también padece de piedra. No, yo padezco de mandanga. Mandanga. Igualita enfermedad que el mío cerdo. Aquel siempre está con la mandanga agarrada. Yo creo que toda la mandanga que tengo es porque estoy enamorada. ¿A usted no le gustaría venirse conmigo a mi tierra? Con usted no voy yo ni de aquí al cantonito. ¿Por qué? Porque vendrá su marido y me dará una maimonada. Yo soy viudita. Mi marido fue Petrov, un domador ruso que me dejó por una malabarista. Luego me dijeron que a Petrov se lo comió un león. Era muy bruto y tenía unos gustos muy raros. Para casarse en tuyo tenía que tener algo raro ya. ¿Tienes la cara de chongo? ¿Tú de qué tienes cara de chongo, tú? Ya. Ay, si yo encontrara un hombre como usted. No se arrime tanto. ¿A qué tienen miedo? A que vengan los chiquitos y nos la casen a pedras. Mira, voy un momento al cuarto de baño a hermosearme y vengo enseguida. ¿Ves? A buenas horas torno a ver así. ¿Me esperas aquí? Y no, sí, ves. Ay, toma, mi negrazo, Panchito mío, vuelvo enseguida. Ves. Ves, y que no t'enganyen, cromo. A bones hores torno jo per així, saps? Aneu.
Que no puc veure ningú que porta la malevita. Mirem-ho bé, no em vaig a caigut al reu una caïda. Això... Hòstia. Això no ho poso de la moda, no? Si l'ha deixat així, així deu d'haver el gat en sac. Millor dir gat en bolso. Millor tindrà així alguna carta d'aquest pallasso que li agarrava el granote. Hòstia! Què veu en els meus ulls? Una targeta i està escrita per darrere. Veure de qui és? Quinito Alegre, Cabrito 22. Ara resulta que ese no és el dels granotes. Perquè ahí sí li diu el Vicentico. Querida Luisa, te espero a las 4 detrás de la gruta. Procura darle caramelo a tu marido y que no venga, pues ya sabes que es un bruto. Home, només vull trobar-me jo ara en ese Quinito, que me diu bruto. Per on s'haurà clavat Vicentico que no el trobe? És el que va donar la raó d'aquí d'ese Quinito. Ja ho crec que me la donarà. Escolta, amic, fas el favor, Vostè dirà? tal vegada puc donar-me vostè raó de qui busque, ja que deu tractar-se amb la gent d'ací, això. Algun amic? Sí, home, sí, una amiga de la infància. I com li diuen? Ja, doncs crec que li diuen Quinito. Quinito? I això, Quinito Alegre. Alegre? Pues rigues, home, rigues. Però... Rigues, home, rigues. ¿Que me riga? Sí, home, sí. Bueno, pues me ri. ¿Qué el coneix? Clar, home, no li dia jo a vostè que riguera. Ja. ¿Y qui és ese pollo? Pues ese pollo sóc jo. ¿Vostè? Vol dir que és vostè? Sí, jo sóc. Pues vaya riguent-se, que la cosa té gràcia. I la primera punyada faré pols. Però per què s'arromanga? Va vostè a boxear? Ara ho veurà, ara. I en qui va boxear? En vostè. És vostè un miserable. Cavaller, deu estar vostè confundit. Confundit? Hòstia. Ah! Ai, que bèstia. Riga, home, riga, que té gràcia. Però com que riga? Si peguen els punyets com pa fora un pot. Riga, home, riga, que m'he divertit molt. Un rato. Mira. Lo que se le va borrazo, pete. Pase per ací, senyor de... Aguanta't, russo? Jo què vaig a ser russo, home? Si parla en valencià. Com que he nascut en València? Lo que passa és que ha passat molts anys en Rússia a domar lleons. I ara què? Ha vingut a domar-lo ací? No, senyor. Així ha vingut a fer una mort, un crimen, un assassinat. Escolta, amic. Jo aquí vinc buscant és un tal Quinito Alegre, un sinvergüenza deshonrat que ha enganyat la meva neboda que tinc en València, traguent-li tots els diners, dient-li que eren per a comprar-li la roba, traguent-li tots els diners que jo li he enviat des de Rússia per a comprar els mobles per a casar-se. Però jo li juro a vostè que com el pille, el trosset més gran que queda d'ell és un gra de cafè. Home, díselo. Que el dice, aposto que ha vingut des de Rússia només per agarrar-lo, ofegar-lo i fer-lo a tires, enganyar a la neboda del capitán Petrov. No el mate, home, que el tancaran i vostè deu de tindre dona i xiquets. Xiquets no en tinc cap, i dones n'he tingut dos, la cubana que me digueren que moria ofegar i la del circo que s'escapà en un altre. Però si jo es pillara els dos, a ella i a eixe deshonrat de Quinito es cremava viu i inventava les cendres a l'aire. Sí, que bèstia. Mire, ara vaig a buscar-los per tots els balnearis i en com es trobe
en com es troba jure que recrimini. Tan cert com en diuen petar. O que ara ja no em pesquen així més enganxos. Ai! Què? I sabeu? Socorro! I sabeu la meva amiquinito? Què li passarà a ixe? Socorro! Me caguen, deu així, pa sustos no guanyen prou, què? Ai! Ai, socorro! Que bruto! Que bèstia més gran! Què t'ha passat? Pues que està salvatge. Pegava unes punyades per electricitat. Com vas tu eixa cara? Cara? D'això dius tu, cara? Calla, home, calla. Si això és un anunci de la Cruz Roja. Què? Bé, no? Me caguen, de com t'ha fet? Però qui? Qui ha sigut? Qui ha de ser? El boxeador que s'ha empenyat en que jo soc l'amant de la seva dona perquè diu que ja ha trobat esta targeta. Mira. Pues esta targeta és teua. Sí, però el que n'hi ha darrere no ho escric jo. Che, perdona. I si es punyalen una pa tu? Res és per mi, però tu me'l porta jo. Això li vaig escriure jo, Luisa. Che, tu, no hi ha dret, home. Bé que et tinguem per un amic teu, però pa un pim-pam-pum, pues no. Te diré les punyades que t'ha pegat ixe tio. Me veus? Me veus el nas, que no el trobe. Ai, on està el meu nas? Mira, che, saps el que el dic? Què? Que diu que eres tu buscant el teu nas. Sí, no sé... Jo me'n vaig d'ací, no sé a què puja la malabarista i armem un 2 de mayo. Ah, queda't així. Que me quede, si ja tinc que oblidat la que jo les pals, home. Vine pa acá, sí. Que no! A on vas tu? Volies fugir? A on vas en eixa maleta? Ja està així el terror de les praderas. Parla pregunte, a on vas? Pare, Quinito. Però no diu que fugia. Se anava a buscar-te. Pues mira, ja estic així. Sí, vaya, a buscar-lo en agua. Has vingut a cop. Es vol ser ara. Parla pregunte, a on anaves? Mira, anem-on, che, anem-on d'ací. Se n'anem? Sí, anem-on. A on estiguem ahir d'hores soles. On sonrisca la felicitat. On em veig el boxeador. Ai, Vicentico meu, veig que me vols molt. Gràcies, Vicentico, anem. Això de Vicentico meu què és, senyora? Esta faltava. Por si éramos pocos, parió mi abuela. Vicentico, qui és esta tia? Així no n'hi ha més tia que vostè, A veure. Parla pregunte, Vicentico, esta qui és? Pues... Vostè està sentint això? Jo? Jo m'ha quedat sord. Vicentico, Tu en mi tens deutes que complir. És esta tia. però vostè està veient-la? M'ha quedat cego. Vicentico, pregunte, parla. Qui és? És l'altra! És l'altra! Però quina altra? Això, esta dona és... Qui és? Pues és l'altra. Ah, ja comprenc. Esta és la teua nòvia. Ara sí que sí, tot així camilla. De manera que vostè és la que va quedar-se amb Vicentico. Dona, vostè no està bé del peral, però si jo sóc Adà, Ay, pues entonces es vostè una desvergonyida. pues igual que tu, ¿pasa algo? Pues clar que passa, guapa, que Vicentico és meu i mira, me l'emporto jo. Anem a Vicentico. A Vicentico me'l quedé jo. No, d'això res. Me l'emporto jo. Este es queda així. A dir que no. Sí que no. És meu i me l'emporto jo. Se que no va trencar-me un braç! Què? Que jo dic que me'l quede. I jo dic que no, que és meu. I jo dic que me'l quede encara que siga a trossos. I si no el solta a vostè, li arranque jo el sorongo. I jo a vostè la castanya. Ciertos son los toros. Catapú, el boxeador. Ese es los que le
has amagat el modo no. El mate. A mi? Socorro! Auxili! ¡Socorro! El modo no. No fegue. ¿Pero qué pasa así? Ajo, la mora le invita a portarle un llaurador. El mate. ¡Socorro! ¡Ahora es aquí, Nico! ¡Hostia! ¡El tío de Rosita! ¿Queréis que el mate? Sí. Ahora sí. ¿Qué, tú? ¿Así te gastes en golpe? ¿Así te gastes en golpe també, tu? Hòstia! Petrov! Mi Petrov! Esguarda! La cubana, la nova dona! Tu, Petrov? I tu, Carolina, que m'abandonares per un altre? Ara sí que el mate! El mate el vol! Auxili! Ei! Ai! El modo no entera. Tranquilo. Guajiro! Guajiro mío, ¿dónde estoy? En la fira y Xàtiva. Mamá! La tiradona que està en una carrera, va. ¿Qué no, mamá? ¿Dónde la mamá? ¿Qué? ¡Ay! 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 Esta la diré yo al ritmo. Sí. Che, tu, i quin reparto de hòsties. En les teues històries vas armar-m'ho rodar. Des d'avui deixa de ser un bala perduda, che. Des d'avui no, che. Demà anem allò a Perla. Pensa que n'ha vist dos passar antes dos que estaven... Pues va, anem, que avui estic més fort que un burro. Senyores, bona nit. Gràcies. Qui no toca una cosa, no la fa mal. Hermanos, pueden retirarse. ¿Está grabando eso por rápido? ¿Ahora qué? Yo no sé, pero Moriremos. No, señor. Académicate que pasó. Eso son las tomas falsas. ¿Qué pase? Pero sí. Ave María Purísima. Sin pecado concebida. No, eso es mío. Che, vamos a la cocina. Hermanos, pueden retirarse. No. Tú ahora no sé qué pagaré. ¿Cuándo una mamá que te contestando rápido? No, no, de pie. Hay una tira ya hace rato. Acordó más y me queréis ya una tira antes. Y no estoy apuntando preciso lo que pasa. ¿Qué hemos de pedir? Hermanos, pueden retirarse. Y entonces cuando el Pablo se lo así, así, y Pablo, como ustedes así, no te un coro. No, mira,
Ave María Puríssima. Sin pecado concebida. Això és Déu. Perquè jo, la mare de la filla, Moriremos. bueno, Moriremos. va sense mi, no som mai. No se vaya, no, ya que en un día fausto para un momento como han llegado ustedes. Voy a presentarles a un verdadero santo. ¿Será posible? Ese monje que se haya ido orando solo es un mártir, un heroico misionero, un verdadero santo. Ara sí que s'acaba de cafetear. Voy a presentarles Padre Carmelo. Padre Carmelo. Aquí hay dos pecadoras que quieren conocerle. Yo no quiero ni verla. ¿Cómo tú conseguirás por favor? Yo creo que a las pecadoras no se les debe negar el auxilio. Y usted la fila está lleno. Este tío pega. Yo es que eso penitencia de no mirar, usted me a la cara. Buena medida. ¿Cómo sabes? Habrá de conformarse con hablarles y que les de la cara. Como así que ahora me la ficará con mucha serralla. Es igual, ¿dice usted que es un santo? Pues nos confesaremos con él. ¿Puede ser? Ya lo creo. El Padre Carmelo, ya que pase. Chiflate de cuando le confesar un padre. Padre Carmelo, estas pecadoras piden confesión. Volví de cadena. Es que la quiere con vos. Vos, que son tope la coletería. ¿Cómo le agarréis? Bueno, concedido. ¿Qué ha puesto de las dos? Vini. Padre. Manos besarás que quisieras ver tallada. Yo me retiro mientras tanto, que Dios nos proteja. Adiós tú. A las últimas dos de clase no me enseñas. Padre, antes que me yo sé que usted es un mártir. Un mártir. Un mártir, tío. Que arruina. ¿Qué? Es un sucio. Si es un santo, lo sabrá todo, ¿verdad? Casi todo. Puedes preguntar, pica ahora. ¿Sabe usted dónde está mi mamá mía? Ana, tómame. Al costado de una. Dios mío, ¿estará en peligro de ser comido por una fiera? Es más mayor peligro lo que tú te piensas. Si sabes que la fiera es ¿Y cómo podrá salvarse? si se muriera de algo de repente. Si la lleva una isla, no morirá. Yo creo que no. Porque se pone que te desayunes como rogar. ¿Y usted, que tiene tanto poder, usted que es un santo, usted no puede matarla? Eso me llega yo creo que no. Y se anima mucho, no lo mata con cólera. Además, está conmigo. Tu marido va a morir con las flores acostadas. Dios mío, ¿y això per què? Porque si no, me va de misa para siempre. Pero usted sabe... Sí, pues el infame, lo sé todo. Dios mío, hasta lo del butifarro de la teoría. Sí. Pero queríamos la gente a los botifarros. Pues no me enteré. Sí, lo sé. Desgraciada. No sabes que esta hora haya muerto y se me ha hecho un pavo. Ay, sí. ¿Me perdona? ¿Te tocó? Sí, le tocó. Por así me llegas a la
perquè tinc el meu cor. Tira, ja t'esparlaré ja. Tira! Que sí, tú te reparas el arriba. Espera, ya. Buenas tardes. Apúntame este. La banda sonora hasta que no se acaba de luz. Pero así no se tuvo ningún. Se calla, aburrió. En algún tropezar. Luego sigue dando el tropezón en el portel de un collón. ¿Recollón? No sigues con el vos. Después de todo, cuando se calenta la cosa, ahora estaré en amor. El que estigué nunca así, però. Además, ya habló de que escarmenté una isla de luna de chimonita. Che, que siempre que me mora de fiesta, tiene que emborracharse. Y tenéis que tocar en toda prevención un carrer de mar per aportar por casa. Y encara l'altre dia digué mirando el carrer. En esa clase de carruatge no sabe portar un amic. Guarda, ¿cómo durará el porte? En l'auto y después el lloguer que no pagué. Que enseñes el abanico, pero mentre que anem a gastar-li, jo crec que és més. Tu deixa'm a mi, que jo ja sé on vaig a parar. A més, no diguem que tinc de fer la paella tot des de conmigo. No quedarem en portar amagat un avi de fare per a que si el ximo s'emborratxava vestir-lo. No diguem de deixar-lo així, tornar-nos en un rato a València, a veure coses de l'Espanya i les fare. Que sí, però considerar. Mirad-lo, ahí en pez, picat com un cep. I s'ha donat compte de que l'han disfressat. El monato no pot vindre de festa. Esta pues, que li donem una lliçó, ahora sí s'acostuma a veure en més tipus. Jo crec que la lliçó no dependrà de la vida, però bueno, per provar les coses. Vinga, xillida, el manifestar i cotina estan impacients. Espereu-se, que ja anem. Tant que m'acudo si no la cantar. I la posa totina en la butxaca. Tot va de primera, sols falta testament. I jo crec que... Escolta, mestre. Ave María Purísima. Dos hombres, varones. ¡Socorro! ¡Tentación! ¡Demonio! ¡Ay! Para vosotros. Padre nuestro que estás en los manos. ¿Qué pasa así? ¿A qué busqué? A mí me buscaba la señora sacristana y no sé qué es lo que buscaba. Pero no fue acá, que se trata de sacristana. Para mirar en la muñeca. ¡Escándalos! ¡Chillo! ¿Lo ve usted, señora Benita? A mí no me entiende. No tienes cuidado, precioso. Sí. Pero se no sabe qué es lo que busqué. Pues pasa. ¿Qué va a dar principio a la sesión? El Cáceres. Sap vostè, mire, nosaltres dos estem allí, de paella. I quan llavors normalment, pues nos adonat compte de que allí, al mig de la carretera, hi havia un pare gitat. I al anar al salvo, nos adonat compte de que estava sense coneixement. Respirava amb dificultat i sols feia aixina com uns grunyits. I vostè perdone. ¿Yo de qué? Xicón, ja es clava la part. Pura promovis. I nosaltres hem dit, lo millor serà anar a avisar al convent. I mentre este i jo pues hem vingut així, allí s'han quedat els nostres amics amb el pare. Ay, ¿y está broma bien? A mi em pareix que està grave de gravetat. Però sí que està així. Escucha, ves corriendo y dile al señor Prior que en el camino hay un tren de su conocimiento. A ver si te acuerdas de atenderle. Y no te acuerdas, que tú eres tu torpe. No tenga cuidado, que ves
Que venga el hermano porque el mío se ha quedado sin camino en el conocimiento. No me creo, no. Soy más listo. Será como ve, mitad de camino y estará desmayado. ¿Desmayado? Sí, señor, sí. Como yo se lo he contado, me han contado qué ha pasado. Santa, buenas tardes. ¿Usted no me dice así? No, hermano, soy el prior. Está bien, ¿usted vamos? Tampoco. Bueno, el presidente Suárez tampoco. ¿Hoy? ¿Usted no es ningún? Entonces, ¿qué pinta usted así? Señor, perdona este zafio. Pero no sigues animado. El hombre vol dir que mana, però que no s'lava. Tu m'has sorprès. Jo no. Tampoc. Mire, señor prior, yo se lo contaré porque si no, no me va a ir mal. Resulta que estos dos... Resulta que estos hombres se han tragado ahí, pero a un hermano en la carretera y dicen que está mismo muerto. Mismo, jo crec que no he pegat ni el tenorial. Santa Teresa le valga. Virgen del Socorro. Pues la hay que poner enseguida. Y oiga, ¿qué señas tiene el pobre religioso? Jesús. Pues Cristina Robote, una careta, pedoneta, y va a ficar. ¿Será el hermano Carmelo? ¿Han notado ustedes por su cansancio y por el estado de su vestidura que puede venir de muy lejos? Això sí, me parece que ve muy lluny. Però a vos que por todo el mundo, lo menos deu vindre d'Amèrica. Es coneix que d'ací allà ja porten. Señor, vuelve ahora a perdonar. ¿De América? ¿Qué? Por las señas que me dan, no me cabe duda. Este religioso que habéis encontrado no es nada menos que el hermano Carmelo. Se lo van a sentar. ¿Y quién es ese hermano? Un santo, un benemérito de la iglesia, que después de haber estado varios años convirtiendo indios en Asia, ha regresado a España y viene a pie desde Barcelona con el solo objeto de hacer penitencia en este convento donde se venera su imagen predilecta. Así me lo comunicó hace unos días en un oficio del padre provincial de nuestra orden. Y el padre ese tío es provincial. Calla, salvaje. Un padre para estos, vol dir un Suárez que ya plega alternativa. ¿No será que yo sé novillero? Benita, ¿su esposo sacristán se encuentra en casa? No, se ha ido al pueblo a hacer los regalos. ¡Qué contratiempo! Si estuviese presente, le mandaría yo para que acompañase aquí a su algún hermano enfermo. No hace falta. Este yo lo traemos. Oh, gracias. Todo lo merece el hermano Carmelo. El santo es un abnegado. ¿Qué dice? ¿Está ofegado? No, hermano. Vuélvelo a perdonar. Che, ¿anem a portar això o no? Vinga, que sí, el senyor prior està impaciente por això. Vayan pronto por ese mártir. Tráiganlo que aquí esperamos. Bien. Ah, y... ¿Quién tú aquí en el barcos? Ay, yo con esos fariseos. Sí, que vaya. Va,